Som a la presentació de Maleducats, el primer festival de música urbana de Catalunya, un festival que té artistes locals i internacionals. Anem a veure aquí què se cuece una miqueta, què en pensen els artistes de l'Ildami, però primer de tot, per mimetitzar-me en aquest entorn, porto una cosa. Ja estic dintre, xavales. Som-hi. Observem en Damià fent de mestres de cerimònies de l'acte de presentació de Maleducats. I ara veiem com acaba i els premia tots amb una cerveseta. I aplaudeixen. Estan contents. Què en penseu d'aquesta persona, en Damià? El Damià? Pussy. A mi és que perquè em paga, però el meu vincle amb ell és totalment econòmic. No, jo, la veritat, fa temps que li tinc bastant de fàstic. Buf, Una miqueta pujat. No entenc el seu cabell, va com de rastafari. se li posa per la cara i l'ha de molestar. I és que segur que té polls. Els 4 mojons que porta al cap se'ls podrien arrapar. Una copia de rasta, eso, Eso de una copia de rasta. Una cosa està amagant darrere aquelles rastes. Bitllets, jo crec. Bitllets que no em vol donar i per això es fa rastes, per embolicar els bitllets i dir-me no, és que no tinc prou pasta. Les rastes postisses i les trompetes, pues, ja ha trobat el seu lloc en el panorama català. La veritat que es creu que és el millor i això no va així, estem nosaltres. I què en penses del festival aquest Maleducats, que es faci a Terrassa, per exemple? Man, què vol dir Terrassa? Sí, Terrassa? Mala raça, dicen, no? Em fa una mica de mandra, tio. I a més, venir aquí també... Nosaltres hem vingut per fer-li el favor, en veritat, perquè sabem que sense nosaltres segurament no seria el mateix. Sí, ens feia bastanta pena. Però no podia ser un festival de trap en català que faltés 30 ho fa. Està clar. No hi ha sortidor de codeïna aquí a l'Estrella d'Am, vale? He d'apuntar. Un fallo. Un En el fallat. festival intentarem comportar-nos, però després de cantar intentarem no incendiar el Què festival. vol dir, què, d'amics? Com m'emborratxis ja saps com acaba tot, fatal. Ara positivament, ara de mentida. Que era broma, saps? Que estimem molt el Dami. Ens l'estimem de tota la vida, el que la vida ens ha portat per camins diferents i ja està, i salut. Merci a ell perquè estem aquí, com ha explicat a la presentació, jo crec que també nosaltres estem contents de formar part del Maleducats. Sobretot de dir-li moltes gràcies per convidar-nos al festival, que de veritat valdrà la pena. El festival em sembla una passada, crec que feia falta aquí a Catalunya una proposta així, també més pròpia i apostar també per nous talents d'aquí. Un moment molt maco i que es facin propostes d'aquest tipus està de puta mare. I estic molt contenta que hi hagi moltes dones, la veritat, que si no són cantants, són DJs que acompanyen altres artistes, o sigui que molt guai. I parlava la gent de l'Ajuntament que hi haurà com molts valors de com consciència de classe, d'ecologisme, d'una mica de conscienciació del consum de drogues i tal, i crec que és molt necessari, sobretot pel target del festival. Per fi un evento que posicioni l'escena urbana d'aquí. I és algo necessari. Estarem molts artistes d'aquí del panorama, català, nacional, internacional, serà una bogeria. Que tothom vingui, que serà un festival a de la pa. I bueno, aquí estem, donant-li canya. Doncs poca cosa més em queda a afegir. 9 de maig, Maleducats, el Festival Internacional de Música Urbana de Catalunya. És a Terrassa? Sí. Hi podem anar? També. Ens veiem allà.